L'Ajuntament renova el conveni que manté amb la Corporació Musical. L'alcaldessa, la regidora de Cultura i el president de l'entitat han signat este divendres l'acord pel qual el consistori subvencionarà amb 40.000 euros a la Corporació Musical, uns diners que ajudaran a finançar la tasca d'ensenyament que es fa des d'ací. El suport fonamental són els diners que l'Ajuntament li dona a la Corporació Musical perquè se sostinga, perquè si no es diguem que avui en dia, pues, ho ha dit Javi antes, abans, que no podria ser. Entonces nosotros, tot el que siga fomentar i promocionar pues, la cultura a nivell musical, pues, estem ahí i reforçarem sempre el que siga este àmbit cultural. El president de la Corporació, Javier González, ha agraït esta ajuda que assegura és fonamental en moments com estos. La tasca educativa de les corporacions musicals depèn en gran part de les ajudes i en aquest sentit assegura que els ajuntaments són claus. El que ens serveix és per a la subsistència, no? O sigui, nosaltres ens contrata simplement a l'Ajuntament. No és que treballem per a l'Ajuntament, però que no és atendre simplement els actes de carrera, les processons i els concerts, simplement és que s'inverteix en una escola d'educandos que tenim pues, una fabriqueta de músics en la qual pues, després pues, van a fer exercir la música o al fin i al cap simplement fan l'elemental i fan part de la banda juvenil, de l'orquestra, de la coral, en fi, de les diferents agrupacions que nosaltres tenim. Entonces, este conveni, pues, la veritat, mirant el panorama, ens pues, ajuda pues, a muntar en continuar en tota aquesta tasca que tenim. Amb este conveni, l'Ajuntament continua sent el principal patrocinador de la Corporació Musical i la seva escola de música. A canvi d'aquests diners, l'entitat es compromet a participar de les festes. La banda farà els concerts de Sant Sebastià, la Verge del Rosari, el concert del Dia de la Dona i el d'estiu al parc. La banda juvenil i la coral realitzaran dos concerts que promourà la regidoria de Cultura. A més, diferents grups participaran d'actes festius al carrer posant la música. Un conveni que es veu de manera positiva per les dues parts, ja que a la banda li garanteix uns ingressos i a l'Ajuntament l'organització d'actes festius.